tothom podria convidar un acte com, o una celebració com uns 10 anys, si no has participat, no té sentit. S'hi ha de convidar, hi ha d'haver convidats i com més millor. I si no, les celebracions són molt, molt poques celebracions. Pensar, per tant, pensem en tothom qui, d'una manera o altra, s'hagi sentit o se senti o pugui sentir implicat en la Universitat de Vic. Per tant, alumnes i exalumnes i futurs alumnes també, perquè no, estudiants de batxillerat, els hem vinculats, però dic tot el conjunt de la societat, persones individuals que no, la seva, des de la seva òptica o des de la seva situació han pogut, han ajudat a la universitat en un moment o altre a participar en moltes iniciatives i per tant és un dels nostres adreçats a tothom. Deia per tant que el motiu d'avui és convidar en el sentit més ampli de la paraula a tothom a sentir que hi ha una crida per part de la universitat a celebrar, no en comptes d'això, celebrar aquests 10 anys i també que hi hagi oportunitat en alguna de les activitats que se fan de reflexionar també pensant en la meva, en el present, sinó també en el futur. I agrair també, de passada, la senyora Internacional, nosaltres que som més podem dir lúdics i de participació general, i és el que ara doncs, comentaré. Seguint l'ordre d'aquest llibret que us hem passat, la primera, el primer d'aquests actes, podem dir que creiem que ja s'han celebrat aquest acte que va comptar amb el conseller del Departament d'Innovació, Universitat i Empresa, i que va ser un acte en el que es va signar un conveni entre la Universitat de Vic i la Cambra de Comerç, que és un acte molt important per a la universitat, pel que representa i pel que esperem que pugui significar en el futur. Entrant ja en els actes previstos, dins dels actes institucionals, hi ha el dia 27 d'abril, és a dir, aviat, la lliçó de jubilació del professor Ricard Torrents. Ricard Torrents, com a tots és segur, és el rector fundador de la Universitat de Vic i justament aquest any, que es va ser els 10 anys de la universitat, coincideix amb el seu any de la jubilació com a professor, diguem-ne, en actiu, en referència al doctor Jaume Pagès, que havia sigut rector de la Politècnica, que havia, que en aquests moments és conseller delegat de l'Universitat, aquesta agrupació d'universitats, havia estat també conseller delegat del Fòrum 2004, és el qui farà aquesta conferència sobre algun tema, diguem-ne, de reflexió sobre la universitat actual. Pel que fa a actes més festius, tal com els tenim aquí descrits, hi ha el dia 17 d'abril, és a dir, la setmana que ve, farem una renovació de la fotografia de família de la universitat, la fotografia que es va fer ara fa 10 anys, quan es va reconèixer la Universitat de Vic, que es va fer allà al pati del campus de Miramar, és una fotografia amb la comunitat universitària. Aquest any, després de 10 anys, repetirem la fotografia, per tant, l'actualitzarem i això és el dia 17 d'abril a les 4:11. Són actes que han volgut ja començar, encara que n'hi hagués una que s'escapés el mes de novembre, però de concentrar-los, diguem, tot el 2007, perquè de fet és el 1997, quan va treballar els uns mesos de baix durant l'any 2007, molt concentrat, com deia, concentrat cap al mes de maig, perquè realment el dia dels coneixements del 21 de maig, per tant, a l'entorn del 21 de maig, o del maig, potser hi haurà la quantitat d'actes més concentrada, tot i que també treballem potser de cara al primer trimestre de l'any que ve, que és encara dins del 2007.